morning. Good morning. Good morning. Estic gravant. Què és bo, això? Una fotografia de mecànic. Se fica el vas per no gelar les mans i per no cremar. Per no gelar les mans. Digue sí? Coffee, full tall iced coffees. Thank you guys. Enjoy. Let me know you like your beverage. Perfecte. Ok. Aquí fica sucre. Aquí es tira tota la porqueria. I algo més i hem de ficar això està molt fort. Què? What? Mira, allí se va a la foto. Mira. Allí viene a buscar. ¿Manjaque? Quin és Puixet? Quin és Puixet, tu? Iai, I com fa així? si ella el baile... Number 3, one old man. I això al Facebook. Quiera.
Home, arriba un punt que som molt amics, no? Hola, què tal? Dunkin' Donuts. Trobarem el Dunkin' Donuts o no el trobarem ja? Ara te canto. Volem un Dunkin' Donuts! Està gravant! Dunkin' Donuts!